Estem a les cascades Boringfossen i ara anem a passar aquesta passarel·la suspesa en l'aire. És espectacular. Us hem d'informar d'una petita conseqüència que hem tingut al viatge a Noruega. Res important, res greu, però com que les carreteres són molt estretes i passen moltes autocaravanes, tatxan! Hem patat el mirall amb una altra autocaravana. Benvinguts a un nou capítol dels Meco per Noruega. Avui visitem les cascades Boringfossen, un lloc increïble que no us podeu perdre si visiteu Noruega. Però abans prepareu-vos per a una sorpresa que es va deixar bocabadats. Túnels on trobem rotondes. Sí, ho heu sentit bé. Túnels amb rotondes, perfectament il·luminades. És com estar en un món submarí paral·lel, una obra d'art de la enginyeria aquí a Noruega. La veritat que poder passar per aquestes rotondes és una experiència increïble, que no estem acostumats, i ens deixa perplexos amb ganes de trobar-ne més. Si visiteu Noruega, no espereu trobar autopistes rectes. La majoria de carreteres dels fiords són serpentejants i amb molta corba, però creieu-me que és un dels paisatges més espectaculars que et pots trobar.
Arribem a les cascades Boringfossen. El dia no ens acompanya gaire. A mesura que t'acostes, la sensació es transforma en una barreja d'admiració i respecte. Estem a les cascades Boringfossen i ara anem a passar aquesta passarel·la suspesa en l'aire. És espectacular. Impressiona una barbaritat. Les vistes des dels miradors són impressionants. Creuar la passarel·la suspesa sobre l'abisme t'ofereix una perspectiva única de tota la vall. És una excursió 100% recomanable.
ja de tornada al pàrquing de l'autocaravana, on estem aquí aparcats, de l'excursió de les cascades de Boringfossen. Espectaculars, totalment recomanable, una experiència brutal que no us podeu perdre. Genial, no té adjectius. Un nou dia començat, acabem de deixar el càmping enrere, estàvem a prop de Boringfossen. Tot el que acaba en Fossen són cascades. Fossen en noruec vol dir cascada. Hem deixat el càmping i ens anem direcció a l'últim destí així una miqueta important que farem per aquí per Noruega, perquè això ja s'acaba i estem anant molt cap al sud. I intentarem aparcar propet d'un pàrquing del Preikestolen, perquè el Preikestolen a dalt no es pot aparcar, i a veure si trobem lloc, perquè deu ser un lloc molt sol·licitat i molt massificat, sobretot aquests dies. Ara, mireu quines vistes que tenim a la carretera. Show me what it's like to be circling among the clouds, because without you by my side I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get closer. De camí al Preikestolen ens trobem amb la cascada Latefossen, que es troba a peu de carretera on poder aparcar és una miqueta dificultós. La cascada es distingeix per les seves dues caigudes d'aigua paral·leles, que crea un espectacle visual únic. I en un lloc tan idíl·lic volíem fer constància, com molts d'altres, la nostra presència aquí a Noruega. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do. Us hem d'informar d'una petita conseqüència que hem tingut al viatge a Noruega. Res important, res greu, res important, ja ho he repetit. Però, com que les carreteres són molt estretes i passen moltes autocaravanes, i les autocaravanes, el que tenen és que els retrovisors surten bastant per tenir un angle bo de visió, tatxan! Hem patat el mirall amb una altra autocaravana. Hem fet un petit bum, que sí? Però res, això se soluciona. Això rai no té molta importància, però coses de carreteres estretes.